La Comunitat Valenciana guarda en el seu territori llocs plens d'encant. Paratges naturals encisadors. Viles i pobles que són tresors a descobrir, plens de joies monumentals i de bona gent. Et proposem un viatge per recórrer junts la nostra geografia, la bellesa del paisatge, el patrimoni cultural i arquitectònic dels nostres pobles. Tindrem temps per a la gastronomia i tampoc faltarà el bon humor. Comença descobrint els nostres racons. Ens acompanyes? A la soca de l'estimada serra que aguaita el seu terme, junt a l'exuberant Parc Natural del Fondo, trobem una vila d'antigues arrels, la vila de Crevillent. De l'aigua arribada des de la serra se proveïen els camps i la població crevillentina des de l'època andalusí a través dels coneguts com els Pontets, un monumental referent hídric amb segles d'història. La manifestació festiva de religiositat popular per excel·lència a Crevillent és la seua Setmana Santa. D'interès turístic internacional i amb imatges venerades pel poble fetes per les mans incomparables del gran mestre Mariano Benllibre. L'immortal escultor compta amb un museu d'obligada visita on admirar el fecund talent d'un artista extraordinari. Parlant de festes, Crevillent és visita obligada per les seues festes de moros i cristians que ho són d'interès turístic internacional i en honor al seu patró, Sant Francesc d'Assís. Un passeig pel Parc Natural del Fondo, una de les principals zones humides del nostre territori, ens mostrarà la seua abundant biodiversitat en un enclau d'enorme valor ecològic. Però si tenim així a l'alcalde de Crevillent, José Manuel Penalba. Hola, bon dia, Ximo. Sí, gràcies per rebre'ns a l'equip en aquest entorn absolutament extraordinari. És un tresor natural. Estem en el fondo de Crevillent, entre rumors d'aus. Bueno, això és un tresor de la natura. Sí, la veritat és que sí. Tenim el privilegi d'estar en el lloc, en dels llocs més importants que nosaltres tenim, un espai natural de primer ordre. I a més, la veritat és que no podem més que sentir-nos orgullosos, no? Junt a la serra de Crevillent, que es pot veure perfectament. Sí, darrere, veritat, José Manuel, vegem, no?, la serra. Exacte. Vegem una part important del terme municipal, la vila allà al fons, i, bueno, hi ha tres tresors ecològics que teniu, que la serra de Crevillent. Exacte, exacte, exacte. És un altre punt sí, fonamental, sí. No? La veritat és que sí. La veritat és que, ja he dit, que nosaltres com a espais naturals no podem queixar-nos, no? I fent tot el possible per a posar-lo en valor, no? No sols als nostres veïns i veïnes de Crevillent, sinó també a la gent que ens visita, que és molta, estrangers i també ciutadans i ciutadanes d'aquí de la província, de la Comunitat Valenciana. Venen aquí exclusivament en grans càmeres i en els distints puestos, perquè el parc té distints puestos per a poder fotografiar i va ser grans fotos. La veritat és que és un moment també, la primavera, molt especial per a conèixer el parc, però per a endinsar-nos una miqueta més d'una persona que ens pot contar tots els secrets i compartir-ho amb els espectadors del clar, parc. Clar, no? Efectivament. Aquesta persona és Vicenç Sansano, que és el president de la Junta Rectora del Parc Natural. Jo crec que hauríem de parlar en ell. Vinga, anem a parlar amb el mestre. Clar Vinga, que sí. Gràcies. Hola, bon dia, Vicent. Hola, bon dia. Com estàs? Hola. Com estàs, Vicent? Bé, així gaudint de la natura. No n'hi ha molta gent millor que ell per explicar-vos tots els detalls del parc natural. Això estem en una marjal,
Una marjal que és el resultat de l'evolució natural d'un antic Sinus Illiquitanus que parlaven els romans, citaven, tenien el seu portus i demés, i totes les transformacions que han anat fent la humanitat al llarg de la història. El resultat era això que veieu, un espai de marjal on una vegetació molt vigorosa i una fauna molt ben diversificada, en el que destaquen les aus per la seva abundància i per la seva bellesa. Per a poder observar la natura, per poder observar els ocells, necessitem espais lliures. Que ells tinguin llocs on refugiar-se, on nidificar, perquè se deixen aquests llocs perquè puguen construir els nius i nosaltres poder gaudir d'ells. I en quant a espècies, què podrien destacar? Hi ha algunes, malauradament, no? Vicent, en perill d'extinció, que presteu especial atenció a la seva conservació, no? Sí, efectivament, així els ocells van canviant al llarg de l'any. Són més de 200 les espècies que se poden observar al llarg de l'any. Allà hem vist també una família de flamencs joves, a dir que, bueno, és una època de l'any que convida a visitar, no? Que convida a visitar, que està considerat el segon parc en importància de la Comunitat Valenciana i que forma part de la llista Ramsar, que inclou les marjals més interessants de tot el planeta des del punt de vista de l'interès ecològic i de l'interès també per a la conservació de la biodiversitat, que és una de les grans amenaces que tenim, la pèrdua de la biodiversitat. Hem d'aprofitar aquesta circumstància també per aprendre a respectar el nostre medi ambient. I estan fent des de tots els treballadors de l'equip del Parc Natural pues, un excel·lent treball. Nosaltres ajudem, acompanyem en el que ens demanen, el que puguem, però el treball fonamental el fan els treballadors i treballadores del parc tots els dies per a mantindre aquest lloc, a vegades desconegut. Jo crec, Vicent, que allò que es dia conèixer-lo és estimar-lo, coneguem el parc, estimem-lo, compartiu diversos termes municipals, però teniu el centre d'interpretació, està concretament ací a Crevillent, i bueno, ara pegarem també una volteta, realment és molt important. I m'agrada molt aquest passeig de passarel·les, la instal·lació que teniu, perquè és un passeig absolutament privilegiat. Com estem? Bon dia, Ximo. Molt bé, molt de gust, gràcies per rebre'ns. A vosaltres, per haver vingut a Crevillent. En la vila de Crevillent, és el regidor de Turisme i Festes d'ací de Crevillent, anem a parlar, per això, dels tresors que teniu també, tant a nivell arquitectònic, estem enfront de, no?, de la façana... Aquí estem davant de la façana de l'església de Betlem, per a que es fem compte de la seva importància, estem davant del temple més gran de tota la diòcesi d'Oriol-Alacant. Estem parlant realment d'un temple de grans dimensions en una plaça coneguda com Plaça de la Constitució, on també tenim altres centres neuràlgics per a la festa, no? Este és el centre neuràlgic de les nostres festes, les dues declarades d'interès turístic internacional, com són els moros i cristians i com és la nostra Setmana Santa. Pues jo crec que el nom de Mariano Benlliure està vinculadíssim, per descomptat, a Crevillent, parlar de cultura, parlar de Setmana Santa i parlar de Mariano Benlliure. Si te sembla, anem a aquest museu i a conèixer un poquet més la Setmana Santa. Anem cap allà. Perfecte, molt bé, gràcies. A l'interior d'un lloc molt especial per a Crevillent, ple d'art i de tradició. Per descomptat, en el Museu de Setmana Santa ens acompanya també Sergio, que és el seu director. Què representa, Sergio, este museu? Si alberga, en fi, tresors de la memòria sentimental, no?, d'una festa tan especial per a vosaltres. Pues, realment el museu el que representa i el que alberga és la pròpia història de la Setmana Santa Crevillent. És a dir, com sabeu, està declarada d'interès turístic internacional i és una de les més importants de tota Espanya. I representa això, l'art, la cultura, la història d'una de les tradicions més importants de Crevillent. I aquí pues, voleu veure totes les cultures, moltes de les cultures valencianes, Mariano Benlliure. És un museu que està dividit en quatre plantes i que podem veure
és imatges de diferents perspectives. Només entrar ja realment impressiona. Ara farem, ens acompanyaran a fer una volteta i coneixen alguna de les imatges dels passos que continuen portant-se i portejant-se a la manera tradicional, no? Aquí tenim una manera de dir també a les persones que van portant el pas pel carrer. Sí, aquí els anomenem els agarraós. Els agarraós són aquelles persones que s'encarreguen de portar totes les imatges de Setmana Santa durant les processons. Encara se porten les imatges a algunes cases i les famílies les cuiden, les mostren en dies de Setmana Santa, també previs, no? Sí, tradicionalment moltes de les imatges havien sigut adquirides per famílies de Crevillent, encarregades de manera privada. Per tant, aquestes famílies encara mantenen aquesta tradició de a l'hora de posar a punt. Aquí tenim les imatges més despullades, diguem-ne, però després tot aquest arreglo floral que se li fa i posar a punt el pas, doncs encara són les famílies que antigament han estat donant aquests arreglos als passos qui encara a dia d'avui ho fan. Com comentava Josep, per tant, és una festa molt transversal, molt de tot el poble, molt tradicional, no? Que també se passa de famílies, no? La pertenença a un pas o un altre, i del que ja sí, Sergio, és difícil destacar, però jo crec que Mariano Benlliure és un referent fora de mida. Algunes de les peces que destacaríem, com per exemple aquest Crist jacent que tenim ací a la voreta nostra, que és una autèntica joia, no? Sí, evidentment és aquí hem de destacar que Crevillent és la població d'Espanya amb més obra de Mariano Benlliure. I una de les obres més importants que tenim és el Crist jacent, és a dir, una magnífica obra de Benlliure on es veu el realisme d'aquest jacent que es pot veure, aquest patiment i aquesta divinitat que té l'obra que va plasmar Benlliure en aquest jacent. Després farem un recorregut i veurem algunes de les imatges també més estimades, més volgudes, Mariano Benlliure i d'altres autors. Una vinculació que té la Setmana Santa, que també té un component cultural vinculat, per exemple, a la gastronomia. Així també hi ha també que destacar, no?, que hi ha una gastronomia també molt pròpia d'una Setmana Santa que diuen que té una personalitat molt arrelada, molt tradicional, sí, i molt pròpia. Si aquestes festes han tingut aquest reconeixement de caràcter internacional, jo crec que també és perquè en el seu caràcter local, en el seu caràcter de tradició popular, han sigut mantindre-se i perquè també abarquen transversalment tots els caràcters de la vida quan són aquestes dates tan assenyalades. Aquí és molt típic aquest esmorzar de Setmana Santa, amb el típic pa torrat, les faves, els alls, i aquestes coses també s'han portat a la gastronomia, a l'hostaleria de la localitat. De fet, s'organitzen jornades quaresmals, jornades gastronòmiques, en les que els mateixos restaurants de la localitat també canvien els seus menús anuals i es canvien per uns menús que tenen molt a veure en aquests aliments que se degusten durant la Setmana Santa. Un atractiu més, per a que vingueu a conèixer la Setmana Santa de Crevillent, per descomptat la gastronomia, els encontres, les imatges, la tradició. Sergio, crec que podríem pegar una volteta i veure algun d'aquests tresors que tenim en el museu, en la teva companyia, val? Vinga, doncs anem. Tot just al costat del Museu de la Setmana Santa Crevillentina trobem una altra joia de la cultura de la localitat, l'impressionant Museu Mariano Benlliure. Així podrem gaudir d'una rica col·lecció d'obres del genial escultor, fonamentalment models i esbossos fets en escaiola, però també acabats en marbre, bronze, fusta o ceràmica, a més de dibuixos, pintures i un important arxiu documental. Antiga, morisca, que parla del passat àrab també, de Crevillent i del seu casc antic. Són carrers costeruts, no?, i intrincats. Sí, estem en la Vila Vella de Crevillent. Com bé has dit, aquesta població, la població de Crevillent,
fins pràcticament el mateix dia de l'expulsió dels moriscos, era una població sarraïna i, per tant, els seus carrers pues, tenen aquest sabor àrab d'aquells carrers que bueno, tenen tot aquest entramat de carrerons que forma aquest barri típic de Crevillent. Molt típic i la veritat és que i fresc també per a l'estiu, no? Buscant també aquesta distribució. Així és, tot tenia el seu motiu, a part de l'aprofitació de l'espai, pues, també tenim aquesta ombra que ara sobretot la població més major, que és la que queda en aquests barris, pues, encara tenen totes aquestes raons i motius per als que s'ha habitat aquí des de temps immemorials. Continuem anant per els carrers i anirem cap a la mesquita. Sí, molt com bé has dit, era l'antiga mesquita, avui dia és el mercat municipal. Molt bé, vale, pues anem a visitar-lo. Josep, estem en la Rambla i a més en dia de mercat, un dia de molta animació, veritat? Sí, típic dels divendres. En els divendres, en Crevillent hi ha mercat. Bueno, a banda de la, no, de l'animació que té en este moment, la Rambla era tradicionalment, diguem, el pas d'Àuvia, en el vostre cas, que venia de la serra de Crevillent, no? És la que li dona tot el sentit a lloc on se troba Crevillent. Com qualsevol ciutat no és res sense l'aigua. L'aigua és la que li dona vida a les nostres poblacions. I nosaltres, els crevillentins d'aquella època, el que feien era portar l'aigua des de tendes àrabs, des de les mines, des de l'aquífer de la serra, per tota la Rambla, per aquestes canalitzacions, de les que ja parlaven a la seva època Cabanilles i que després veurem, i portaven l'aigua fins aquí, fins a la Vila Vella i el seu castell, que és on hem estat passejant davant. Aigua per a regar i també per a l'abastiment de la ciutat, no? Així és. En aquella època poca diferència hi havia entre aquests usos de l'aigua, però sí que és veritat que ser una aigua d'aquífer, una aigua bona, que era la que recollia tot el pluvial que anava a la serra de Crevillent, doncs era la que després va fer que Crevillent poguera començar a créixer i que la seva Vila Vella, el seu Raval, pogueren abastir-se d'aigua. Per tant, anem a veure aquesta obra d'enginyeria tan antiga dels temps de Sàrab. Els pontets, no? Allà anem. Vinga, anem allà. Estem en la serra de Crevillent, en un lloc realment molt, molt especial, conegut com els Pontets, que és aquesta instal·lació hídrica d'antigor, de història, que parla de l'aprofitament de la pluja en la localitat. Ens acompanya Marta, que és tècnica en turisme, invitat Josep, per explicar-nos la instal·lació i aquest entorn, una rambla que puja o que baixa, segons com se mira, a la serra de Crevillent. Bueno, Marta, la rehabilitació que heu fet dels Pontets és magnífica. Què és? Aquesta instal·lació hídrica, què feia? Bueno, pues Crevillent, l'entorn de Crevillent ha sigut sempre un entorn bastant àrid i gràcies a l'aigua que nosaltres tenim en l'aquífer d'aquí de Crevillent, pues des de fa moltes dècades portaven l'aigua de l'aquífer fins al poble. S'arreplegava l'aigua sí, de la pluja, veritat, en la serra, a l'aquífer, però clar, havien d'inventar els àrabs, els antics moradors, com portar-la al poble, no? Exactament, com baixar-la, no? Obres d'enginyeria de gran suport, com són els Pontets. La part baixa, que és d'època andalusí, l'arqueria alta, que és del segle ja 18. I baixaven dos canals d'Àuvia cap al poble, no? Exacte, sí. I bueno, en l'entorn en el que estem, en la serra de Crevillent, Crevillent és cultura, és tradició, és festa, però també és natura. I Crevillent... Hem arrencat el programa en el fondo, que és patrimoni ecològic de primer nivell, i estem a la serra en aquest dia que està fent-nos una miqueta d'aire. Que també hi ha moltes rutes de senderisme i molt aficionat que la coneix bé, no? Les vistes són magnífiques des de dalt, no? És una serra que no arriba als 1.000 metres, però sí que té unes vistes espectaculars des del Pic del Picacho, la Vella, Sant Juri... Està dins també de la red Natura 2000, que parla també de la protecció de l'entorn natural, de l'entorn de la fauna i la flora. També tenim part de CEPA, que és zona d'especial protecció d'aus. La serra de Crevillent té molts de racons de cultura. Tenim jaciments arqueològics molt importants. Un d'ells ho tenim molt a propet aquí, que és la ciutat d'Erna, que és el jaciment de Peña Negra. I parlant de... Bueno, sí, de algo molt... D'assentaments ben antics, no? Sí, i a més s'ha estudiat que pot ser que tinguin més de 40 hectàrees. Una serra
i a la falda de la mateixa, la localitat, la vila, a la que tornarem, perquè jo crec que està fent una miqueta de fam, no? Josep, Marta, no sé si esteu d'acord, a degustar un poquet de la gastronomia local. Ja ho tenim ahí tot preparat. Tenim aquests plats típics que Paco de Estrella d'Àfrica mos té preparats. Fantàstic. I res, estan ja esperant-nos a taula. Anem a degustar-los. Vinga. Josep, Marta, on estem? Un lloc molt típic, molt conegut i reconegut aquí a Crevillent. Sí, estem en el restaurant Estrella d'Àfrica i és el lloc més típic, més emblemàtic a l'hora d'aixòs dinars tradicionals que tant representen a Crevillent. On va la marxa, Paco? Bé. M'alegre molt. Bé. Què mos ha portat aquí per a començar el menú? Aquí vos porta estàs conill a l'ajillo. Uau! I això se diu pollastre al parral. Seguirem degustant l'especialitat de la casa. Moltes gràcies, Paco. Ara després mos porta vostè el principal. Una miqueta de vi i nosaltres mos farem l'arròs de mondongo. No vos pareix? Vale, va, anem allà. Gràcies, Paco. Això de fi de festa que mos ha portat de postre, què és? Això se diu la pinta bàrbara, això, eh? Se diu la copa especial de tres sabors de la casa, que no lleva ni quatre, ni cinc, ni sis. No se sap mai els sabors que lleva. Perquè lleva figa de pala i figues negres. Molt bé. Que estan ahí. Este fosquet és de negres, no? Sí. Molt bé. Hem disfrutat molt de sa casa, de la seva hospitalitat, de la cuina i del seu equip, i ara anem a disfrutar d'este postre en esta bona companyia. Li pareix vostè bé? Me pareix molt bé. Moltes gràcies, bonico. Bé, Marta, Josep, en nom propi de tot l'equip, de veres un agraïment. La visita a Crevillent ha sigut també molt espectacular i l'hem finalitzat en una experiència gastronòmica i vital, certament inoblidable. Hem de tornar, perquè hi hem de convidar tota la gent a que conegui Crevillent, que realment és una experiència fantàstica. Gràcies per acollir-nos. Gràcies a vosaltres. Deixem amb enyorança Crevillent, vila de passat morisc, de tradicions úniques i de bona gent, que vos convidem a gaudir.